Riu amunt, riu avall, amb Habana Comèdia. I un divendres més, quan sona aquesta sintonia, és que anem molt ben acompanyats perquè tenim els nostres dos xics de la Habana Comèdia. Termi, Adrián, benvinguts, com esteu? Bona tarda. Hola, bona tarda. Riu amunt, riu avall, un divendres més. Sí. A veure, de què mos parleu? Perquè Què? em sembla que tenim una secció molt intensa, home, molt pues clerical. està claríssim. Ja falta poc per l'estiu, no? Ja falta poc per l'estiu. Bueno, sí, això és veritat, és veritat. No? Quan tornarem nosaltres, ja serà estiu. Això sí que és veritat. Estiu estacional, eh? Estacional. Sí, Això t'anava a dir, que ara hi ha fot una 3 setmanes que diferència, no? m'estic... Estiu estacional, fa 3 setmanes que m'estic fonent, Però però... ja és estiu, claro. Ara quin estiu és? Si no és estacional, quin és l'altre? És estiu climatològic, no? Sí, Se podria dir. capitalista. Sí, bueno, això. Bueno, jo he de dir que ja he anat les primeres vegades a la platja, a la piscina... Jo piscina sí. Piscina sí perquè la tinc al costat de casa i perquè no té... Bueno, la tinc a casa, vamos. I perquè no hi ha arena, que la odio. És que, claro, a mi el que em dona més angúnia de la platja són les algues. I que quan vas a la platja i després te'n vas a casa o a un restaurant o el que sigui, si te tires un pet, fa olor a mar. Ah, no ho he provat mai, això. No ho he provat mai, Jo sí. ara estaré Sí, pendent. té una olor com salina i així, sí. No ho he provat mai ni ho provaré mai. Perquè no vos tireu pets badros, no? Jo no vaig a la Durant el platja. Jo a l'estiu no vaig a la platja i la gent no hauria d'anar a la platja a l'estiu. No es pot sortir al carrer a l'estiu. Jo crec que hauríem de fer una Exacte. secció en pros i contres de la platja a l'estiu, piscina i... Me penso que d'esta banda la tindries de contres, eh? Ja, és veritat. A favor de la platja a partir de les 7-8 de la tarda. Que és, Home. que és Abans com, no. com jo tinc xiquet, és quan jo he beneinat. Emprenyat en tot. En lo xiquet, en la platja, en la gent. En lo món. Llavors, arriba Adrián, Sí. en el plan de parejita, a sopar a la platja. Sí, ven la posta de sol. És que som molt blanc de pell. Si surto a les 4 de la tarda a la platja, me fico roig. En un sentit que no m'agrada. Pues bueno, no res, això. Que no vos portem agenda avui, perquè no tenim res planejat a curt termini. De fet, a lo que és el carrer de l'Havana, de moment, ja hem acabat la temporada. Veurem a veure què ve a partir del setembre. Quan anéssim venint per aquí, si van sortint coses fora i tal, alguna cosa, ja vos portarem. Perfecte. Ja vos parlarem. Per tant, anirem a lo estàndard, que és començar dient... Adrián, de què mos parlaràs avui? Ah, ja comencem? Jo pensava que Sí. volíeu parlar una mica No, de ja l'estiu està. o algo. Ja hem parlat de l'estiu. Pues jo, no sé si esteu... Si estáis al tanto, no sé com es diu en català, això. Si esteu a la white. Sí, molt bé. Ojo, mare meva. Molt bé. Perquè potser, jo què sé, s'ha... Claro, hem de recordar la gent que Adrián des de l'última secció la fa en català. Claro, està pensant, què fa? O sigui, era molt raro hasta per a mi. Dic, què fa? Claro, és veritat. Pues no res, que no sé si haureu estat a la white, perquè s'ha d'investigar molt, a xarxes i tal, però Sí. El papa està a Espanya. Què em dius ara? No sé, sí, ha vingut... Calla. Hombre! Està a Espanya el papa, no està parlant ningú d'això, sí, potser... Not my pope. Not my pope. Ojo, perquè no sé si ho sabíeu, això, jo m'acabo d'entrar fa 2 dies, acabo de descobrir la diferència entre estat laic i estat aconfessional. L'estat like és lo del Facebook. L'estat laic És el que foses al Facebook. Això no m'esperava aquesta sortida, però... No. O sigui, molta gent creu que significa el mateix, com PP i PSOE, però si rasques una mica, no és així, No. i resulta que Espanya és un país aconfessional. És a dir, no hi ha una separació absoluta església-estat, sinó que, malgrat no haver una religió oficial, sí que hi ha com una relació de col·laboració. Exacte, com el Madrid en los àrbits. O com Ábalos amb los prostíbuls. Sí, és més o menys... Ho he descobert fa una setmana i porto tot el dia explicant-ho a tothom. En plan, això és laic, això és aconfessional, i la gent es veu que ja ho sap. Això és Ho sabíeu, like, vosaltres? això és retweet. N'havia sentit a parlar, no Sí, t'enganyaré, sí. Sí, clar, Però molta gent ha dit, com tampoc pot vindre un teníem- papa a parlar al Congrés en un estat laic, Laic, però no és laic, no? és aconfessional. Llavors, Claro, sí. que pot. No, jo ho sabia, perquè de quan hem estudiat de quan estudiàvem Espanya, perquè és el que estudies al col·legi, Clar, és que Bueno. a la Constitució ho posa que Espanya és un estat aconfessional, aconfessional. i te'n recordes d'això? Hòstia. Bueno, sí. i també perquè tu i jo venim d'un col·legi de monges. Sí, Ah, amigo. sí, però... No, però ho recordo de classe... Tot Sí, no, influïx. però ho recordo de classe de socials de quan estudies la Guerra Civil i la transició i tal, que no passaves d'aquí, Sí. ja, que era això, que diuen que Espanya era un estat aconfessional, és a dir, que no... O sigui, no és que no fos religió... No, o sigui, no era laic, és a dir, Claro, no és té que una no fos religió, oficial, sinó no? que... Sí. Bueno, pues... Passa que és aquella cosa de, no, és aconfessional.
Per tant, en teoria, totes les religions... Ja, però no totes les religions. Llavors... No és una mica com no ser ni d'esquerres ni de dretes, que al final ets de dretes, no? Soc a confessional, però al final Sí, bueno, sí, és... invito al papa al Congreso, no? Exacte. Que ha parlat al Congrés, el papa ha parlat... Es podria resumir en 2 punts. La intervenció del papa al Congrés és sí als immigrants i als fetos, no a morir d'una forma digna. Vale. O sea, no és una postura massa d'esquerres, però almenys és coherent, i no com la dels papalivers, no? Que diuen sí a la vida, depenen una mica del teu to de pell. Exacte. No és... sí als immigrants i sí als fetos, però no als dos coses juntes, no? Claro, no. Ells separen, el papa almenys pues, dius, hòstia, està en contra de l'avortament i de l'eutanàsia, però està a favor de l'altra vida, també. No? Sí, bueno, és que... Bueno, no li podem demanar al papa que sigui Fidel Castro, per exemple. Exacte. No. Sí. M'agradaria molt, però... Home, seria el tot, eh? Clar, és aquella cosa que surt a vegades que en seguida necessitem... Quan algú sembla que fa una cosa una mica progre, és... Oh! Esta persona que en teoria no és això, i en seguida li posem tots els valors al mateix sac i no. Ha dit que, bueno, os podéis morir, pero no mucho, i de repente ja, bueno, me l'està salvant a tots. Això ha passat amb Bad Bunny una mica, no? Que és com que diu 4 coses d'esquerres i després ja totes les d'esquerres. Va ser fer lo de la Super Bowl, que tu em vas parlar aquí del seu espectacle de la Super Bowl, i que tothom l'havia posat, que si tal, que si els drets, que si els indígenes, que si no sé què. O sigui, molt bé, a tope amb això. I després te munta la caixita a 500, les passes VIP a 500 euros, i tot de famosos i tal. Amb una bàscula a l'entrada, que no pots pesar més de 60 quilos, i ja està. I tot això, i en seguida Bad Bunny torna a ser, un artista que el mou una discogràfica i que el vol és pasta. Claro. Tal qual. I està bé, no l'hem de demanar tampoc a Bad Bunny. I el papa és el mateix, el papa és una rockstar. ¿Sí? El papa és una rockstar. Sí, perdona, ha omplert Bernabéu, ha omplert Palau Lluís Companys. I el dia... Ha anat a Montserrat. A lo carrer de l'Havana també vindrà algun dia. Potser el portem aquí. Potser omplim, si el portem a lo carrer de l'Havana. No, per damunt del meu cadàver. Bueno, tenim a un altre... Bueno, és igual, anava a dir una tonteria, però no. Anava a dir que teníem el dueño del carrer de l'Havana, Pablo, té nom d'antic papa. Bueno, en fi, és igual. Sí. Pablo, sí. Bueno, i tu també. Jo? Per què? Perquè Adrians també n'hi ha de papes. Adriano. Bueno, Adriano. Creo que hi ha un Adriano. No, n'hi ha varios. En català és Adrià, però Bueno, Adriano és el nom italià, però els noms dels papes se tradueixen igual que els dels reis. Per tant, en català és Adrià. Sí, no, això sí. I el d'ara es diu León XIV. Sí, Lleó XIV. S'ha ficat nom d'animal, no? Sí, bueno, Lleó, sí. Que jo vaig pensar, ficar-se en nom... O sea, puestos a ponerse un nombre de animal, ¿por qué no es fica papa tigre, por ejemplo? O papagayo. Me acaba de pisar el chiste que le iba a dedicar precisamente a Termi. ¿Lo qué? Era la meva tercera opció, papagallo. Ah, papagallo. Te l'anava a dedicar a tu. Claro, si m'haguessis posat el guió, jo no ho hagués dit. És que no està el guió, l'he improvisat ara en plan... Bueno, el tenia pensat de casa, dic, a Termi li agradarà i li dedicaré, però ja... A Termi ja ho havia pensat. Pues això, el que estàvem parlant, que molta gent d'esquerres està com molt a favor està molt a favor del papa, perquè el veuen com un papa progre. Però clar, no hauríem d'oblidar que és progre dins de lo conservador, el que equival pràcticament a res, no? O sigui, estem tan acostumats a la deshumanització de l'ultradreta que qualsevol discurs mínimament coherent ens sembla revolucionari. O sigui, és com si a la biografia d'un director de cine escrivissin, però el que més destaca d'ell és que mai ha abusat de ningú. Bueno, punt a favor. No, és que això passa moltes vegades. Anava a dir una cosa redundant, anava a dir en los que manen, però bàsicament en los homes que manen, que quan no tens res que salvar, has de dir algo molt terrible que no ha fet. Claro, sí. O sigui, igual va por ahí. Alguna vegada s'ha sentit, quan algú s'ha sentit acorralat perquè l'han atacat per algo que ha fet no molt greu, però jo què sé, igual li estan acusant de moltes coses, fa, bueno, que tampoc vaig matar Kennedy. I és dir, no me faltaria. O sigui, però tot el que has fet està mal fet. Claro que allò no ho has fet, però no me faltaria. Encara diguessis, no, mira, sabeu què? A part d'este desfalco de milions, jo vaig matar Kennedy. No va ser aquell, com se dia, Oswald, no sé què...
Hòstia, no me'n recordo. Oswald no sé què, sí, no. No, és que me surt Oswald Cobblepot, però és el pingüino de Batman. És que hi ha tants gent que ha intentat matar president dels Estats Units. Sí. Amb molt bona punteria, quasi tots. Per Sí, perquè els últims em penso que se'ls està pagant ell. Sí. Sí, No em sorprendria, Jo no sóc de conspiracions, però... Però esta sí. Jo esta també me sumo a esta conspiració. Perquè no és normal que dos... Cap dels dos... En la de penya que té armes i sap disparar, que els únics que no tinguin punteria li toquen a ell, també manda cojones, Joder. Pues bueno, continuem amb el papa, que també s'ha de dir que el papa intenta fer mèrits per a que el consideren progre, ja que durant la visita a Espanya ha tingut un gest amb els més joves, fent allò del 6-7. Ha fet el 6-7, que jo no sé el que és, el papa. Amb el papamòbil ha fet així com 6... No sé ni com és, que és així, no? Ha dit, és l'edat que mos agrada. Sí, 6-7, correcte. Ha dit, nosaltres mos movem en això. Claro. És que el gesto, si el fas així, és el dels joves, però si el fas així, és el que a ells us agrada, és 6-7, Claro. és l'edat. Hòstia. Però... Perdó. Ojo, no, això se queda. M'ha agradat molt, Ai. Però ojo, perquè dir que un alt representant de l'Església ha tingut un gest amb el més jove pot portar com a mínima confusió, ¿vale? O sigui... Clar, perquè si ha tingut un gest en els joves, jo què sé, ha dit Claro. que haurien de tindre accés a la vivenda, haurien de tenir accés a feina... A la seva vivenda, no? No, això no. Han de tindre accés a una casa, i si pot ser a Castel Gandolfo, no? Accés a la casita de Batman. Hòstia, pues ha estat a Madrid, també ha estat a Barcelona, i el papa també ha estat a Barcelona i ha parlat en català. Bravo! O sea, el papa parlant en català, m'imagino a la Sílvia Orriols, cachonda, no? Pensant, joder, tant de bo no li agradessin tant els moros. Està per una part a tope amb el papa, per una altra part li agrada a la gent de pell pues, una miqueta més oscura, cosa que a Sílvia Orriols no. Veig molta gent confosa amb Sílvia Orriols. I gent que comparteix coses a xarxes socials, de que catalana, que indepe, però després... Clar, sí, és que... Ojo amb això, És que una cosa no treu l'altra. Clar, no, ja, pot ser catalana i pot ser indepe, però és tot l'altre. Claro, però és que tot l'altre és més important que lo primer. Sí. I no res, no porto res més del papa ja. Molt bé. Ja te deixo aquí. Déu-n'hi-do. Pues, si et sembla bé, seguiré jo. Sí, agafaré el teu testimoni. Secció temàtica avui. Sí, i parlarem una mica de... No tant de papes, parlarem de papes, òbviament, perquè són els que manen al Vaticà, però parlarem de coses que envolten els papes o curiositats que han passat en tota la història sobre els papes, les eleccions, els cònclaves, tot això, vale? Però una curiositat és que el papa Lleó XIV, és el seu nom artístic, és com el meu termi, vale? Sí, Lleó XIV. Ell es diu Prevost, no? Se diu Robert Francis Prevost. Exacte. Però és que Prevost és una paraula molt lligada a l'Església. El prebost és el cap d'una comunitat eclesiàstica, principalment del capítol de la catedral o d'una col·legiata. O sigui, estava predestinat ja. És com si jo m'hagués dit Rises, d'apellido. Ja m'hagués portat cap allà. Saps? O sigui, no em faria falta un nom artístic, quasi. Termi comèdia. O sigui, comèdia. és que Robert Prevost ja és nom de capellà. A més, antigament era també el cap civil, magistrat, sobretot a la França medieval, amb amplis poders administratius i judicials, com té el papa. I en l'àmbit militar, el capità Prevost és l'oficial que estava encarregat de vetllar per l'observança de bans, ordres, vale? Per a conèixer els casos criminals que es produïen durant l'exèrcit i castigar els malfactors. O sigui, era una espècie de vigilant, de jutge, havia de portar tot això. Per tant, o sigui, que sí, per l'anterior era Bergoglio. Bergoglio, exacte, no me'n recordava. Nom tremendo per a referir-te al membre masculí. Mira que tremendo Bergoglio. En fi... Perdó. Avui no vinc enfadat, però vinc suelto. Però, a més, hi ha un cas excepcional que vincula Tortosa al Vaticà. Vale. I, a més, va el teu nom per aquí pel mig, i és que Adrià d'Utrecht, li diuen Adrià d'Utrecht, però té uns apellidos terribles que no he tingut ganes d'escriure perquè impossible de pronunciar, era nascut a Utrecht, va ser anomenat papa en el nom d'Adrià VI, sent bisbe de Tortosa sense haver passat per cardenal. Uau. Cosa excepcional, cosa que no passa, perquè tu has de ser cardenal per a poder ser papa. Això va ser el 1522, no va anar bé, perquè va morir el 1523, vull dir, va durar un any, ¿vale? Però, este cas en concret a la història, que no s'ha repetit,
permet als bisbes de Tortosa portar lo solideu, que és la mascareta de la coronilla, este gorro planet que porten aquí, se diu solideu, ¿vale? Lo porten de color roig com los cardenals, i no morat com los bisbes. Perquè morat és bisbe, roig és cardenal, blanc és papa. Sí. Vale? Pues els bisbes de la diòcesi de Tortosa lo porten roig com los cardenals perquè van tindre un bisbe que va ser nomenat papa, per tant va ser com si hagués ascendit a cardenal molt ràpid per a passar a ser papa, però no, estava treballant m'he llegit que estava treballant a Navarra en no sé quins temes de guerres, perquè els papes llavors s'hi ficaven molt en les guerres. Ara tenen altres que els ho fan la feina, però llavors li van... Llavors, que li va dir arribar un senyor en un telegrama i li va dir ets papa, i l'altre, what? Pues Vale. I en tot això dic, pues, escolta, jo vull saber com esteu vosaltres anava a dir d'actualitat papal, però no, sinó d'història vaticana una miqueta. Vaig anar a un col·le públic. Jo vaig anar a les monges, ara quedaré en evidència, però bueno. Anem a fer un concurs. Vinga, va, que a mi m'encanten els concursos, va. Jo crec que és molt complicat, però és igual, és que així vos puc explicar les respostes, vale? Però va, comencem. Vinga. Quin va ser el primer papa en utilitzar el papamòbil? Perquè això no ha existit tota la vida. El primer papamòbil com lo coneixem ara, és a dir, cotxe en No va ser Juan Pablo? Te puc donar les Ai, perdó. això? És que ho sap ja. És molt bona educació. Perdó. Molts bons mestres. Va. A. Climent II. No. B. Joan XXIII. C. Pau VI. O D. Francesc II. A, B, C o D? Quin creu que és? Sí. La C, Pau VI. Jo diré a voler o la B. La B, Joan XXIII. No, Joan XXIII té un hospital, però no. La correcta és la C, és Pau VI. En viatge apostòlic a Colòmbia, l'any 1968, i el cotxe era un Jeep Comando. Que dic, molt bé, a Colòmbia, gran modelo de cotxe que es digui Comando. Li pega molt. Claro, en les guerrilles i tal i tal. Vinga, va. És que jo crec que totes les encertareu a voleo, a menys que pel que sigui ho sapiguéssiu, ¿vale? El papa és triat pels cardenals en un conclave, ¿vale? Sí. Però no sempre han sigut els conclaves com ara. És a dir, ara, quan mor un papa, se convoca el conclave i els cardenals tenen 15 dies abans de la data d'inici del conclave per a presentar-se a Roma i tal. Antes que passava que alguns no arribaven. Hi havia gent que moria durant los... No existia el conclave, és a dir, era hasta que ens posem d'acord. Llavors, quin ha sigut el període més llarg que hi ha hagut a la història per a triar un papa? Vale? Va. El 1269 per a triar el papa Gregori X, el 1740 per a Benet XIV, el 1758 per a Climent XIII o entre el 74 i el 75, perquè va agafar 2 anys, per a Pius VI. Quin creu que va ser el més llarg? És l'última. Si no, no l'hagués ficat, no se l'ha inventat, esta. Ell diu la D, la de Pius VI. Ai, jo dubto entre la A i la B. Pues tria. La A. La A, 1269, Gregori X. És correcte, Núria! Van estar 3 anys per a triar... Van estar 3 anys per a triar qui seria el papa. I quan lo van triar, este senyor no estava present perquè estava combatent a la 8ª croada. Benet XIV van ser 181 dies, Climent XIII 53 i Pius VI van ser 133 dies, però va agarrar de final d'any a l'any següent. I drama, al 1421 va haver un drama terrible perquè el conclave va durar 60 dies, però els cardenals se van tancar a les ruïnes penitenciàries del Septisonium en calor extrema i els aliments racionats, van patir col·lapses, crisis cardíaques, un va morir, i el papa escollit, Celestí IV, va morir 17 dies després. Dius, mos han fotut 60 dies de merda pan i jo. Això que has dit són les condicions de feina dels cambrers a l'estiu. Correcte. És més o menys. Correcte. Vinga, va, anem a la tercera. Són 5, eh? Vamos. Són 5. Vinga, va. Hi ha un papa al que li diuen el papa pecador. Com si els altres no. Vale? Però bueno. Imagina't. Li diuen el pare de tots els vicis o alguna així. No sé. Imagina't. L'any 904, vale? 904, Sergi III, que es digui el papa Sergi. Sergi. Papa Sergi, sí. Papa Sergi. Sergi III va ascendir després d'assassinar el seu predecessor.
i va tindre un fill en la seva amant, adolescent, que tenia 30 anys menys que ell. Uau. Però, la pregunta que us faig és, què va ser del fill del papa? Vale? Quin futur va tindre el fill del papa? Va viure en l'anonimat, però en totes les comoditats del món. Lo van exiliar a França. Abderramán III, que per aquelles dates aproximadament gestionava el califat de Còrdova, l'acull, per tant, viu al califat de Còrdova a la península, o 30 anys més tard serà proclamat papa Joan XI. La última. La D? Tu creus que serà papa? El fill del papa corrupte? La C. Al califato de Còrdova? Sí, per què no? I la correcta és... La D! Se va convertir en papa després de... Ne va anar un altre entremig, que no me'n recordo com seria. Ne va anar un altre entremig i quan va morir aquell, flop, va pujar. No sabem si també va fer com son pare i també el va matar per ascendir, però va estar allí. Vinga. Què tal? Com ho portem això, Núria? A voleo, però totes, Bé, bé. Jo me n'aniria al bingo després, Quasi està aquí propet. Vinga, va. Anem a parlar de durades de papats. Vale? Sí, hem vist que n'hi ha hagut de molt curts, n'hi ha hagut que n'hi ha hagut de molt llargs, vale? Però quin papa va durar menys que un programa de Toni Cantó a la tele? A veure. Vale? Papes que han durat poc. Lo primer vol dir jo, perquè ja ho l'he dit abans, el 1421, Celestí IV, perdó, va durar 17 dies, això vos ho dic perquè ja vos ho he dit abans, els altres no vos diré quan va durar, per tant podeu pensar si n'hi ha algun per baix o no. Potser no n'hi ha cap. Al 1590, Urbà VII. Al 2005, Benet XVI. O al 1846, Pius IX. D'estos 4, sabent que un va durar 17 dies, quin creu que va durar menys? N'hi ha un que va durar menys, seguríssim. Seguríssim. O és una trampa. I vos he dit la resposta. Tu primera. Me quedo en la A. La A. La que ja sabíem, la dels 17 dies. Yo copio la respuesta, voy a por el empate. Pues la correcta és la B. Oh! Al 1590, Urbà VII va durar 13 dies. Uau. 13 dies, o sigui, no et dona temps. O sigui, No. Te posen el gorret i ja està. Jo hi ha hagut faenes que els 15 dies encara no he començat a treballar, que en sèrio, com aquell que diu. Que és període de Que prova, estàs no en va passar prova. el període de prova. Exacte. El període de prova celestial. Exacte. Déu va dir, no me val. Este no, fora. El papa Urban. Papa Urban. Hi haurà papa Denim, també? Papa... Vaya chiste de moda, ¿eh? Sí, Papa bueno, Pitillo. és que toquem tot. Bueno, en fin. Papa Pitillo. Papa Piquillo ja és una pel·lícula, Papa Piquillo, però Papa Pitillo... Papa Pitillo, ¿eh? Hòstia, Estaría bien. Hòstia. Heu vist la sèrie de The Young Pope? La de Jude Law? No. El primer capítol, Hòstia. fa temps. Me va agradar i la vaig deixar no sé per què, però la retornaré. Està molt bé. Sí. Tens The Young Pope i The New Pope, que és la segona part, Ah, vale. que és... arriba... o sigui, passa una cosa que no te diré, que llavors vale. no és el papa, el Jude Law, i arriba John Malkovich, Hòstia, que guai. O sea, que és una mica lo van a buscar perquè ningú vol ser potser no papa. continuo, claro. I, pues està molt guai, és de Sorrentino. Com de cachondeo, no? També, una mica. Sí. és... Hi ha una... Dins de com retrata l'Església, pareix que la retrata molt magnificent, però se'n fot bastant Sí. d'algunes coses. Vinga, hem parlat del nom del papa antes, del papa actual, del nom que té i tal. El papa tria el seu nom per a regnar, igual que el primer papa, Sant Pere, no es dia Pere. Ah. Vosaltres perquè potser no vos recordeu de la Bíblia. Tu no te'n recordes de la Bíblia i ell no sap el que és. Però Sant Pere seria Simó. Simó, ell seria Simó, però Jesús li diu, tu te diràs Pere, que vol dir pedra, i sobre tu construiré la meva església, i es passa a dir Pere, i ha passat com a Sant Pere, però ell seria Simó. I per això els papes trien un nom que no és lo seu, no? Només hi ha un Simó bo a la vida. Don. Simón Bolívar. Em sap que Don Simón. És veritat. També, don Simón. És veritat. Va, quin és el nom de papa que més s'ha repetit? És a dir, el que té més números detrás, ¿vale? A veure, va. No vos diré els números, clar, perquè si no ho sabríeu, només vos diré el nom. A, Gregori, B, Pere, C, Joan, o D, Pius. Joan. És correcte!
Joan 23, Ja, per això. que té l'hospital, però Gregoris n'hi ha 16. Antes no... sí, que vos he dit lo dels dies. No vos he dit antes lo dels dies, però bueno, és igual. Ja era correcte i ja... Això. Joan 23, tot i que realment són 22, perquè per un error de numeració se van saltar el 20. O almenys és el que he llegit. Jo de l'article del senyor aquell que explicava coses, això. I de Pius ne van haver 12, i de Pere no n'hi ha hagut d'altre. O sigui, Pere, va haver un Pere, Sant Pere, papa, però no hi ha hagut... Ningú ha agafat Pere II. I estic dubtant... Per algo serà. Estic dubtant si és algo de respecte. Cap al primer papa de dir, no en pot haver d'altre de Pere, i ja no es tria. Com la samarreta de Messi, que ja ningú pot portar el 10. Home, lo porta la Lamine Yamal. Bueno, ja. però no hauria de portar el 10. Tu pensava la samarreta d'Iñaki Urdangarín, que també la van penjar de... Sí, i la van robar. La van robar ell mateix, no? No, no pot parar. Se va colar un comando al Palau i va robar la samarreta d'Urdangarín. Sí, quan tot el rotllo d'això. Tots els papes porten el 10. Tu 4 respostes correctes, i tu una al final. Vull dir que molt bé, bravo. Bravo! I a tot això, jo... Aquí va sortir un dia, repassant vídeos i tal, va sortir un dia que jo vaig dir, si algun dia hi ha un apocalipsis, jo me regiré com a líder religiós d'una secta i que treballen tots per a mi. Sí. Penso, jo, si fos papa... Què ha passat? Jo, si fos papa, jo em diria Papa Delta. Papa Delta, mira. Està molt guai. Papa Delta, estaria xulo. Està guai. Papa Delta estaria guai, o Papa Estisset. Però si fiquem aquí... Nois, ara sí, moltíssimes gràcies per esta classe supermagistral de papes, de religió, per este superconcurs, i mos retrobem d'aquí 15 dies. Vale. Bona tarda.